Bona, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, hem d'estar aquí. Molt bé. Hola, què tal? Hola, què tal? Què tal? A les que siguin més genèriques, podeu contestar les 4 o podeu contestar 2. Vull dir, No cal us ser. podeu intercalar. La idea és, encara que sigui format d'entrevista i els focus i tot això, que trenqueu una mica el gel i si hi ha moments que sigui més conversa que entrevista, doncs molt millor. Una gana? I són les 3 del 10, per això tinc tanta gana. És que es pot mirar. Voleu que fem un... Sí, l'última foto, que crec que teniu pressa. Sí. Anem allà fora, que l'Adrià ho està Són les 3, hem de ser... Molt bé. Si em podeu mirar aquí un momentet, sisplau. Molt bé. Bueno, guapes, forces. Núria. Zoyer, guapa. Igualment. Adéu. Adéu a tots. Vinga.